Diem dones! Vinga, o sea. Després de 10 anys estem celebrant el segon Congrés de Dones de Barcelona. Tenim amb nosaltres a Malika. Malika forma part és la secretària del Consell de Dones de Barcelona i et volem fer alguna pregunta, Malika. Volem que ens expliquis com ha estat el procés des del moment que es va començar fins al moment d'ara mateix, no?, d'aquesta celebració. Molt bé, doncs sí, perquè efectivament aquest congrés que celebrem el dissabte 16 i el divendres 16 i avui dissabte 17, portem més de 6 mesos de participació, de tallers, de recollir propostes i realment el que fem avui és escenificar aquest procés de participació. Dir-vos que l'organització en si la vam començar fa més d'un any i mig i la participació de les dones efectiva va començar el mes de març-abril. Han participat més de 1.000 dones, o bé a través d'entitats, o bé a través de la pàgina web, o bé a títol individual, a través de districtes, d'altres consells de participació, i realment són moltíssimes propostes que hem rebut. En tenim més de 1.600 o 1.700 que presentem avui en forma de document base, que és una síntesi d'aquestes propostes, i avui el que pretenem és donar visibilitat a aquestes dones que han participat, recollir, si s'escau, noves propostes i continuar aquest procés d'elaborar un document final que tampoc serà el document definitiu, però després serà debatut, serà elevat a la plenària del Consell de les Dones i després també es presentarà al plenari de l'Ajuntament. Hola, jo sóc Isabel Giral, sóc la consellera de Dones de l'Eixample i sóc també membre del grup promotor d'aquest segon Congrés de Dones de Barcelona. Us parlem aquí en plena feina, estem a mitja sessió de treball dels eixos de debat, estem debatent 4 eixos en concret: ciutadania, cultura, espai públic i temps i treballs, i això ho estem debatent en grups i estem aportant més idees al que ja ha estat tot un document base sobre els treballs que han aportat més de 1.000 dones en aquest congrés i en aquest procés participatiu. La idea, doncs, ara estem a punt d'entrar per treure aquestes conclusions i la nostra idea, el nostre objectiu final és que aquestes conclusions formin part d'un pla de millora de la ciutadania amb visió de dona, i per això ens posem a la feina de nou. Gràcies.